No és moment de retallar en beques de menjador i ajuts per a llibres. És la crítica que el regidor d'Educació, Manel Pérez, ha fet al mateix director dels Serveis Territorials d'Ensenyament, Lluís Baulenes. Els dos han participat en la jornada d'inici del curs aquest dimecres al matí a Torrebúnica. Ocupar-se de la infància en condicions de pobresa és construir i garantir oportunitats educatives i, per tant, perquè tinguin un present però perquè puguin també, d'alguna manera, imaginar un futur. Per tant, el que no es pot fer és reduir ajuts a llibres, mantenir beques de menjador, perquè si es retallen aquestes coses, d'alguna manera, els drets s'empobreixen cada vegada més i cada vegada més també s'exclou. Pérez pronostica que el 2013-2014 no serà un curs fàcil. Les conseqüències de la crisi estan provocant canvis estructurals en el model educatiu. Les retallades de la Generalitat, la situació complicada de moltes famílies i les lleis estatals que rebaixen les competències dels ajuntaments posen en perill l'educació pública de qualitat. Malgrat tot això, el regidor assegura que en aquesta batalla ideològica el PAME continuarà defensant l'escola pública. Pérez ha afegit que sense recursos l'educació està tocada, però sense il·lusió enfonsada. Per la seva part, el director Baulenes ha parlat de la necessitat d'aconseguir que els alumnes millorin les seves competències, l'impuls de la lectura com a base de tot aprenentatge i també l'increment en l'oferta de formació professional han estat els aspectes més destacats. Hi ha hagut un increment d'un 18% de l'oferta de programes de qualificació professional inicial que oferta el Departament d'Ensenyament als nostres serveis territorials. La jornada també ha servit per presentar la nova guia d'activitats i serveis educatius, 330 activitats, 31 més que en l'anterior edició i 57 novetats de 9 àmbits. Programades per 100 entitats de la xarxa Terrassa Educa, s'incorporen 12 més en aquesta ocasió. El Vallès Occidental només podrà donar resposta a la meitat de les sol·licituds de beques de menjador per aquest curs escolar. Segons el Consell Comarcal, la partida pressupostària del govern català per a beques de menjador a la comarca s'ha congelat i les sol·licituds han augmentat un 13%. 4.933 nens i nenes de la comarca rebran una beca de menjador pel curs 2013-2014 que comença dijous que ve. Es tracta del 51,5% del total dels alumnes que van sol·licitar un ajut, que van ser més de 9.500. Tot i que el Consell Comarcal va demanar al Govern de la Generalitat que augmentés la partida pressupostària destinada a les beques de menjador per tal de poder fer front a les sol·licituds d'ajut rebudes, la xifra s'ha mantingut congelada com el curs passat, més de 3 milions d'euros. A finals de juliol, els regidors i regidores d'Educació i de Serveis Socials dels Ajuntaments del Vallès, a través del Consell Comarcal, van acordar reclamar a la Generalitat un augment d'aquesta partida per tal de poder fer front a les sol·licituds d'ajut rebudes. La presidenta del Consell Comarcal, Pepita Pedraza, va trametre la petició a la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. Es reclamaven uns 8 milions d'euros per atendre, amb un ajut del 50% del preu de l'àpat, a tots aquells infants que, segons avaluació dels serveis socials, ja estan en una situació de precarietat econòmica que precisa d'un ajut de menjador. També es podria atorgar un ajut del 100% per tots els infants que els mateixos serveis socials han detectat que les seves famílies no els poden garantir ni un àpat equilibrat al dia. Sabadell estalviarà 1 milió d'euros l'any de mitjana i el 30% d'energia amb un nou model de gestió de l'enllumenat públic. Aquest dimarts s'han presentat les obres d'instal·lació d'un sistema d'il·luminàries de LED. Les noves llumeneres s'han col·locat a la Gran Via i a la Plana del Pintor, a tocar amb l'estació d'autobusos. Amb aquesta actuació, Sabadell es converteix en la primera ciutat de l'Estat de més de 200.000 habitants que compta amb una empresa de serveis energètics per gestionar l'enllumenat públic. En total són 8.500 punts de llum LED que s'han instal·lat a l'espai públic. El model fa possible continuar treballant amb el compromís de lluitar contra el canvi climàtic i introduir l'eficiència energètica. Representa un volum econòmic més important, a la vegada fet més a valorar per part de l'ICAEN un possible estalvi molt significatiu, i són diners
que després l'Ajuntament podrà utilitzar per altre tipus de serveis, tan necessari com és ara. Les llums LED instal·lades són de color blanc i eviten la contaminació lumínica. Redueixen el consum energètic d'un 70%. La seva vida es calcula entre 3 i 4 vegades superior a la d'altres sistemes i el seu flux és totalment regulable. A més, i a diferència d'una bombeta estàndard, la tecnologia LED no malgasta energia quan genera calor. Terrassa promocionarà la seva cultura, la gastronomia i el seu patrimoni a través d'una nova proposta de turisme, Terrassa de Vins. Es tracta d'un conjunt de conferències i activitats centrades en el món del vi i que començaran el 4 d'octubre. Totes les xerrades, a càrrec d'especialistes i coneguts personatges del món del vi, es faran a llocs emblemàtics del patrimoni local, com és el Museu de la Ciència, la Masia Freixa o el Teatre Principal, i aniran acompanyades del tast d'una reconeguda bodega. Tot plegat culminarà amb una mostra de vins que, junt amb la gastronomia terrassenca, s'oferiran al recinte de Fira Terrassa els dies 8, 9 i 10 de novembre. Un dels objectius de Terrassa de Vins és promoure la ciutat a través del vi, amb paquets turístics que inclouen tots els atractius de la ciutat. El que volem és que la ciutat, aquell més que ve i l'altre, respiri vi, respiri ciutat i que puguem transportar la nostra ciutat de fora. A més, estem a l'època de verema, estem a les èpoques bones ara que del vi, i el que volem és això. I tot això acabarà en una fira al mes de novembre, en una fira que hi haurà expositors de vins i gent de la nostra ciutat que oferiran tastos, o sigui, podrem menjar i beure. Totes les activitats no deixen de ser un tast, el que passa que serà més un tast adreçat, dirigit per un sommelier o un enòleg, i en alguns casos serà una xerrada, però que també l'acompanyarem d'un tast. I tots els vins que tastarem seran vins que després les persones que han assistit els podran trobar en la pròpia fira. Les xerrades a càrrec d'especialistes tractaran del món del vi, des de l'ús del tap de suro a la producció i la cultura o de la necessitat de beure amb moderació. Una quarantena d'expositors prendran part d'aquesta primera edició de Terrassa de Vins, entre els quals hi ha reconegudes bodegues com Freixenet o Jovecamps, entre d'altres. Terrassa de Vins és una proposta de l'Ajuntament organitzada per Publitesa. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ja ha començat la pretemporada. Durant aquesta primera setmana, Xavi Pérez està realitzant sessions dobles, exercitant-se al matí aquelles jugadores que tenen disponibilitat. L'única absència és la d'Anna Roldán, que està disputant l'Europeu Juvenil amb la selecció espanyola. El Natació afronta una temporada il·lusionant, on jugarà un mínim de 3 competicions. El 21 de setembre debuta la Copa Catalunya, enfrontant-se en vuitens de final al Vallirana. A principis d'octubre disputarà per primer cop la Supercopa d'Espanya, com a subcampió de la Copa de la Reina, on es veurà les cares amb el Club Natació Sabadell. El 19 del mateix mes arrencarà la Lliga, rebent a casa el Rubí en el derbi comarcal de la jornada. La portera Anna Copado, procedent del Sant Andreu, i la jugadora Alba Casasalles, del Manresa, són les dues novetats en una plantilla que espera donar molta guerra. Bueno, ara sembla que haguem de, a la Copa de la Reina, que ho haguem de fer encara millor, i es pot fer encara millor. El que passa és que jo crec que ens hem de marcar uns objectius que sabem segur que els podem fer, i a partir d'aquí, si quedem segones de Copa de la Reina un altre cop, pues seria un regal com l'any passat. Tinc moltes ganes de jugar aquestes competicions, que mai he jugat, no m'ho pensava pas, però moltes ganes i molta il·lusió de fer-ho molt bé, a la Lliga com a la Copa. Cap tipus de pressió. Jo posarem o fixarem els mateixos objectius que hem fixat aquests anys. El principal serà aconseguir la permanència el més aviat possible i això, hi ha moltes ganes i esperant ja de posar-nos a to i poder tornar a repetir la classificació per la Copa de la Reina. I això de mirar més amunt, de moment no. Això mica en mica, una vegada vagin passat els partits, vagin passant les jornades, llavors ja mirarem fins on arribem. El Sabadell juga en una altra divisió i surt un cop més com el clar favorit a guanyar-ho tot. El Mataró i el Sant Andreu són els altres dos equips catalans que aspiren a play-off, així com el Moscardó de Madrid. El repte de Natació és millorar la vuitena posició de l'any passat i classificar-se de nou per la Copa de la Reina.
Aquest dimecres al matí ha arrencat a Can Sales els primers partits de la segona Yellow Cup de tennis. Fins dissabte, més de 200 jugadors d'entre 13 i 16 anys procedents de 23 equips d'arreu d'Espanya participen en aquest torneig que l'any vinent podria esdevenir en campionat d'Espanya per equips en categoria cadet. Chamartín, Sant Cugat, Sabadell, Atlètic, Barcelona i Club Deportiu Terrassa han estat els encarregats d'inaugurar el campionat. En categoria femenina hi ha 3 punts en joc, 2 en partits individuals i un en doble, mentre que en el quadre masculí en són 5, 4 punts en individual i un en doble. Club Tenis La Salut, Chamartín, Nazaret i Estàdium Casablanca parteixen com a favorits al títol. Tot i que ha estat aquest dimecres quan s'han disputat els primers partits, la Yellow Cup s'ha inaugurat oficialment aquest dimarts a la tarda, amb la reunió de capitans, el sorteig del campionat i la presentació i desfilada de tots els equips participants en la pista central de l'Atlètic. El torneig agafarà el seu punt àlgid a partir de divendres, quan es disputaran les semifinals del quadre principal i de consolació. Dissabte al matí es disputaran les finals. L'equip femení de l'Esfèric debutarà fora de casa en la seva 5ª temporada en la màxima categoria de l'hoquei patins espanyol. El sorteig del calendari de l'hoquei lliga ha volgut que el conjunt de Guillem Pérez visiti el Santa Maria del Pilar de Madrid el proper 5 d'octubre. Tot i això, no es descarta que tots dos equips arribin a un acord per endarrerir aquest partit quan les agarenques tornin a viatjar a terres madrilenyes per enfrontar-se a l'Alcorcón, precisament en l'última jornada de la competició al juny de l'any vinent. En les darreres temporades, les dobles jornades són habituals per reduir les despeses dels equips en els seus desplaçaments. Passi el que passi en aquesta primera jornada, el que està clar és que l'Esfèric tindrà un dur examen a la seva estrena a casa. Ni més ni menys que el Voltregà, campió de Lliga i d'Europa, visitarà el pavelló de la Maurina el 12 d'octubre. Aquesta temporada l'Hockey Lliga està formada per 14 equips, 9 d'ells catalans. Completen la competició el Travieses i el Borbolla de Galícia, el Santa Maria del Pilar i l'Alcorcón de Madrid i el Gijón. L'objectiu de l'Esfèric passa per no patir un any més, evitant les 3 últimes places que contenen el descens. Els 4 primers classificats al final de la primera volta disputaran la Copa de la Reina i els 4 primers al final de la Lliga jugaran a Europa la temporada 2014-2015. Terrassa torna a ser escenari un any més, coincidint amb la primera setmana de setembre del Festival del Circ, que enguany arriba a la 5ª edició. Es tracta d'una proposta que confirma la nostra ciutat com a capdavantera en la promoció i difusió d'aquest art. La plaça de l'Assemblea es converteix en un gran circ a l'aire lliure del 3 al 5 de setembre, amb la participació d'artistes de procedències i estils ben diferents. A aquests se'ls afegeixen les companyies residents a l'associació de circ Tub d'Assaig 770. Són 3 jornades dedicades al món del circ amb un ampli ventall d'activitats, ja que les actuacions es complementen amb tallers infantils, sessions de contes, música i 2 exposicions. La jornada d'obertura d'aquest dimarts ha comptat amb les actuacions de les companyies residents a Tub d'Assaig 770. També s'han fet tallers de tastes de circ per a les famílies i els seus infants i una sessió de contes pel circ a la zona de gespa a càrrec del grup de voluntaris de la Biblioteca del Districte Quart. Tota la programació és gratuïta i a l'aire lliure, tret característic d'un festival que va néixer el 2009 amb l'objectiu de descentralitzar la cultura, potenciar el treball al territori i crear nous públics. Els únics espectacles de pagament són els que ha programat el Centre Cultural Terrassa per contribuir a que el setembre sigui el mes del circ a la ciutat. Aquestes propostes, entre el 14 i el 29 de setembre, estan incloses al programa del Festival del Circ com a activitats paral·leles. El grup teatral Caòtic Teatre ofereix als centres escolars uns tallers d'educació artística en el lleure. Es tracta de diferents programes de dramatització, dansa i expressió musical com els que ja imparteix per adults els Amics de les Arts i l'Ateneu Candela. Aquests tallers van adreçats a nens d'entre 3 als 9 anys i a partir dels 9 anys en endavant. Un nou servei educatiu que posa l'accent en l'exploració artística. L'objectiu és realment que els alumnes, que els nens puguin explorar les capacitats expressives, les capacitats creatives, s'atreveixin a crear, s'atreveixin a expressar-se, a explorar el seu cos, explorar la seva veu, sense limitar-se, sentar-se, tenir un guió, aprendre's aquest guió i fer una obra de teatre.
D'altra banda, els Caòtic Teatre són per segona vegada els programadors de la temporada teatral de l'Ateneu Candela, una programació que dona espai a espectacles de petit format i per a tot tipus de públic. Tindrem teatre infantil els dissabtes a la tarda, on hi haurà circ, titelles, màscares, i llavors també tenim monòlegs, de monòlegs d'una hora, o sigui, monòlegs potents de riure, i un espectacle de teatre de text i un de música i dansa. Vull dir, hem volgut tocar una mica tots els àmbits. La programació, que defineixen com de low cost, arranca dissabte 12 d'octubre amb Me'n vaig de viatge, un espectacle de la pallassa Paula Polida que té la peculiaritat de pagar-se l'entrada un cop s'ha vist la sessió. El Teatre Auditori de Sant Cugat celebra aquest mes 20 anys i ho fa amb un concert d'Antònia Font i diverses propostes de cara a la ciutadania. El concert del grup mallorquí tindrà lloc el dissabte 28 de setembre a la plaça de Victòria dels Àngels, però també hi ha previstes altres actuacions, com les de Bremen i Andrea Motis i Joan Chamorro. La cultura reflexa també la capacitat que té una societat per avançar i per ser crítica amb ella mateixa i, per tant, millorar respecte al que ha vingut succeint. Dos dies més tard, la festa d'aniversari continua amb un acte a l'equipament municipal presentat per Santi Millán. La celebració aplegarà una vintena d'artistes que han passat pel teatre durant aquestes dues dècades. A més, també hi haurà la representació del muntatge Assaig 20 amb guió del programador Gerald Patrick Fanon. I serà una cosa única i irrepetible, no la tornem a fer més. I és un assaig, no, Gerald? És un assaig que els actors diuen que estan assajant com si no hi hagués públic, i el públic està veient un assaig com si no hi fos. És una cosa que intentarem crear aquest moment màgic. La cita també servirà per presentar el reportatge audiovisual 20 anys més, realitzat per la periodista Marina Romero sobre aquests 20 anys del Teatre Auditori. Unes entrades per a aquest acte del dia 30 que es podran recollir a l'oficina de turisme a partir de dijous que ve. Són els professionals de les emissores de ràdio municipals que faran el Nou Matins en Xarxa i que s'ha presentat aquest dimarts a Barcelona. El programa de la xarxa comença dilluns vinent. Es tracta d'un nou format de programació que 16 emissores locals compartiran de 10 a 1 del migdia de dilluns a divendres. Totes les emissores emetran el programa amb la mateixa marca i amb un disseny corporatiu comú, però cada una adaptarà l'estructura mantenint els continguts dels seus magazins locals. Així, la Ràdio Municipal de Terrassa emetrà El Submarí, conduït per Mariona Tomàs, d'11 a 12, i a partir de les 12 se sumarà el Nou Matins en Xarxa. L'emissora de la ciutat hi participarà amb una secció d'Andrés Aragoneses dedicada a la divulgació científica. Des dels estudis centrals de la xarxa, el periodista Marc Lobato conduirà el programa, que sumarà les aportacions de les diferents ràdios municipals. L'estructura modular dels Matins en Xarxa permetrà a les emissores connectar quan vulguin amb aquesta emissió al llarg del matí.